trobem a la 22a edició de la Fira d'Hivern, que seria una fira molt participativa que ja fa molts anys i que tenim molt ben arrelada al municipi, i ara ens trobem amb les primeres activitats, amb el tret de sortida, que és la fira pròpiament dita que estem fent aquí a la plaça Major i que ja hem començat amb la desfilada de la PAPE, també hem començat amb el concert de la Coral. A més, també aquest any l'estant de l'Ajuntament fem una exposició sobre el porta a porta. També des de l'Agència Catalana de Residus tenim un inflable que ens han portat per fer tota aquesta campanya. Altres activitats que tenim avui, també avui donarem els premis a les escoles per la campanya que s'ha fet durant aquesta setmana de recollida d'envasos, on aquesta campanya ha consistit que cada dia els alumnes, tant de l'entorn com del frigolet, han recollit envasos i els han acumulat en un contenidor i al final s'han pesat i l'Ajuntament paga €0,5 per cada quilo d'envasos, perquè recordem que els envasos tenen valor, no només per el que deixem de generar, sinó que a més perquè tenen valor i ens els paguen. En aquest cas, si no ho dic malament, l'entorn ha arribat a fer uns €200 i el frigolet uns 100. Per tant, estem molt contents d'aquesta iniciativa i a més aquests diners serviran per pagar una part del viatge final de curs a les dues escoles. Després, també, aquesta tarda continuarem amb el concurs ja tradicional d'Alioli, el concert de música catalana i el ball. Demà tenim una visita al bosc de Can Ginebreda, on hi ha una jornada de portes obertes de 10 a 12, i finalment també tornem el dia 8, on aquí mateix a la plaça Major farem la Fira del Petit Mercader i també la cursa popular, que sortirem des del pavelló i farem un circuit aproximadament d'uns 8-9 quilòmetres per aquí al municipi. I ja per acabar, el dissabte, amb el grup de teatre del Centre Cívic, amb el curs, una obra de teatre. Esperem que pugueu assistir als diversos actes que hi haurà i esteu tots molt ben convidats. Aquest any potser és una mica típica, ja que sempre aquesta fira es troba amb la dificultat d'estar en un pont. Aquest any hi ha un pont una mica maco que es pot aprofitar per vacances i a més també tenim una gran part de la població que ha anat cap a Brussel·les a donar suport al nostre president, en Carles Puigdemont, i al nostre govern a l'exili. Últimament l'estat espanyol ja ha lliurat o ens ha deixat anar uns quants consellers, encara queden els Jordis, l'Oriol Junqueras i en Quim Forn a la presó, per tant encara no podem dir que hi hagi una normalitat, la normalitat no existeix, però tot i així hem de continuar endavant i intentar tirar endavant. Serà una fira una mica típica, ho hem notat a nivell de gent, és a dir, tot i que tenim gent, com veieu a darrere meu, sí que hem notat una mica de davallada amb gent, però és una mica precipitat prendre conclusions, ja que aquest any és un any una mica estrany per tot plegat. Penses i
estem aquí fent el micro Shakespeare. Us diria que vinguéssiu, però acabem a la 1, ja haurem acabat quan estigueu veient això, per tant... Si venim de pressa encara ens hi trobareu, però... És que no és pas directe. Ah, no és directe? No, perquè no hi ha fil. Però llavors podríem preparar-lo, que volem. Quan és directe hi ha un fil que va directe a la tele. Però ara no van en Bluetooth. La veritat és que hem de ser sincers i hem baixat la participació. Suposo que deve estar motivada entre que és un pont bastant llarg i el tema de que moltíssima gent s'ha desplaçat a Brussel·les pel tema del procés, doncs crec que ens ha minvat ja nosaltres com a organitzadors, perquè molta gent que està en la nostra comissió d'organització de proves esportives està a Brussel·les. I si ho he notat jo, imagina't amb corredors, suposo que moltíssima gent de la gent que habitualment participa era allà. Mantenim exactament el recorregut d'aquests últims anys. El canvi es va fer fa 2 anys que vam treure-li duresa al recorregut i ara ja aquest és el 3è any consecutiu que el recorregut és aquest més suau. Sí, doncs aquest any tornem a fer el concurs d'Alioli, és un concurs que portem fent cada fira d'hivern i la veritat és que aquest any hem tingut una baixa participació, suposem que hi ha molta gent fora, ja ens ho hem trobat aquest matí al llarg de la fira que hi ha menys gent de l'habitual i ara mateix són 12 participants repartit en 2 categories, adults i infantils, ara mateix són 3 infantils i 9 adults. Sí, els adults tenen 3 premis, una caixa de cava pel 3è premiat, una espatlla al segon premiat i un xai al guanyador. I en categoria infantil tenen 3 vals de descomptes de 30, 20 i 10 euros en funció de la posició que hagin quedat.